Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Res, ha arribat el mes de juny, entrarem al mes de juliol i s'acaba el curs. I com aquest final de curs ha sigut una mica i està sent una mica especial, la Gemma i la Marina, que està darrere del vídeo de Codo, i la llibreria Sinucià us volem acomiadar i us hem preparat una sorpresa, una mitja xerrada a contacontes. Així que des de la llibreria Sinucià, amb aquest espai nou que hem estrenat, que és Les lletres se'n parlen, i tachan, I Còdol, que durant el curs hem fet els estris i contes i el club de lectura d'àlbums il·lustrats. I avui us volíem portar un personatge molt especial. El coneixem? És aquest personatge que es diu... Aquest personatge que és el llop. El llop, que com aquest és un espai que és per adults, per famílies, per adults interessats en el tema de la literatura infantil i juvenil i per nens i nenes si ho estan veient. Volíem partir d'aquest personatge que és el llop, que representa en tot el que és la literatura infantil l'amenaça, la por, l'astúcia, l'engany, la força, allò que et menjarà. I per què? Perquè és un personatge que en la tradició oral i en la tradició popular era un personatge, com us ha ensenyat la Gemma, que en realitat és un animal, el lupus, un animal, un mamífer, però que fa molt de temps realment era un animal que amenaçava l'economia dels pagesos i de la gent que vivia del camp. I per tant va ser símbol de tot el que representava un perill. Un perill extern i un perill o una representació que es va convertir després en el que és la tradició de la literatura en una representació d'un símbol propi, d'un arquetipo. Llavors, què hem fet? Hem portat aquí tot de llibres, com fem habitualment, en els que el llop, els contes tradicionals, la Caputxeta, en una versió més il·lustrada d'una manera més fotogràfica o en una versió més moderna, explicant la història d'aquest llop i aquesta nena que es veu amenaçada per les fauces del llop. Són tot el que tindrien a veure amb els contes tradicionals. Els tres porquets, aquí tenim una altra Caputxeta, feta per l'editorial Milimbo. En versions més modernes, aquests llibres que també parlen de tots els monstres, aquest ésser que, aquests éssers monstruosos, que representen tot allò que ens fa por, tot allò que se'ns pot menjar, tot allò que ens amenaça, i que necessitem aquesta part com simbòlica per posar-lo a fora nostra i saber com ho podem vèncer i com resoldrem aquest conflicte. Aquest és un llibre més modern en el que apareixen tots aquests monstres de l'imaginari popular i col·lectiu, la bruixa, l'ogre, la mòmia, el dimoni, el Dràcula, un ogre, i que d'una manera divertida ens van explicant què és el que els ha preparat el granger en un sopar que els fa en un castell misteriós. I en aquest cas el llop, què menja? Menja coixetes de porc, i menja croquetes de l'àvia. I aquesta figura de llop també... Gemma, digues el que vulguis, Jo estic embadalida. No me dejes sola. I aquest és, per exemple, un llibre també, que és molt xulo, que ha fet l'editorial Maeva, que són dolents de conte. I què fa els dolents de conte? Dels contes. Ens expliquen com la vida des de la pròpia veu del personatge. Aquest és el llop. Fa una descripció del mateix
I si l'obrim, apareixen tots els símbols populars, la caputxeta, l'àvia, els 3 porquets, les 3 cabretes. I on van a parar les coses del llop? A la panxa del llop. I si li donem la volta... Bueno, és això. Sí, no està bé. Bueno, és igual. El teniu aquí. Hi ha un conte on hi surt el llop, no? Si obres la pestanya aquesta on explica el llop... Sí, no, la que tens a l'esquerra, sí. Aquí. Llavors aquí ens explica totes les característiques del personatge i també ens explica el llop i les 7 cabretes, en aquest cas. I aquesta figura del llop, també, o sigui, amb els nens molt petits, que tenim tota aquesta mena de contes, que en el que el llop representa aquella amenaça quan ets de que et menjaran, de que ja viene, de que se prepara, de que, ai, aquest goig que tenen els nens petits, sobretot d'1 i 2 anys, que encara estan en una fase molt oral, i que tot entra per la boca, i aquesta por a desaparèixer, aquesta por a que se'ls mengin, però alhora aquesta satisfacció gran quan està jugant amb aquest joc que sempre normalment acaba bé, i tornem a començar, que són aquests tipus de llibres en què nosaltres veiem aquell lloc que ens va donant instruccions, que s'apropa, que ja ve, però que quan ens demana, és com màgic, ens demana que fem alguna cosa, el lloc cau. Sí, després també aquí teníem aquesta versió de la caputxeta vermella, per exemple, que està il·lustrada per l'Innocenti, en aquest cas, en què aquí ja no trobem el llop en si, sinó que aquesta caputxeta vermella, la Niña del Rojo, viu en una ciutat, per tant no està al bosc, i els perills amb els que es troba són tots uns altres. Doncs aquí ja no hi hauria explícitament un llop, que és un animal que se't vol menjar, però n'hi ha d'altres de perills amb els que et pots trobar. Aquest ja seria un àlbum per nens i nenes, nois i noies més grans, però també és una mica l'evolució aquesta del personatge del por. Clar, perquè avui en dia no tindria sentit veure molts dels nostres nens i nenes no saben ni que és un llop, o no viuen al bosc, però que sí que viuen en una gran ciutat en la que també n'hi ha certes amenaces. Exacte. Sí, de fet, el llop a dia d'avui a nosaltres sí que és un perill real pels nens, però és un perill real pels nens perquè el coneixen de la literatura. I després la literatura també ha jugat a desmuntar-lo i a enriure-se'n, a vegades a enriure-se'n perquè el llop ja no és aquest llop tan ferotge que fa tanta por, sinó que és un personatge més divertit, que es troba en conflictes, o al revés, de dir que el llop també té la seva pròpia versió de la història i que quan sempre hem dit que el llop és el dolent, no sé què, doncs quan ell mateix ens explica la seva història en primera persona veiem que potser no era tan dolent, perquè de fet els llops al final han de menjar com tots els altres animals. O té la seva explicació, no de dir per què fa les coses. I bé, hi ha d'aquests, per exemple, d'aquests de contes tradicionals que a vegades llavors juguem a desmuntar-los, a subvertir-los, doncs per exemple hi ha aquesta versió de la caputxeta, que en lloc de ser la caputxeta vermella és la caputxeta forçuda, i on veurem que el paper de la caputxeta i del llop ha quedat subvertit. Que és un conte que té tota la gràcia quan coneixes el clàssic. Si no coneixes el clàssic, el conte és com un conte més. I amb això aquí també hi ha un altre d'altres d'aquestes versions de la caputxeta. En aquest cas ens explica la història de la caputxeta vermella, però el que la caputxeta vermella no va veure, el que no vio Caperucita Roja. Que després també, doncs això, també juga a ampliar-nos la història, ampliar el focus i de dir no sempre les històries són com nosaltres les hem viscut o com nosaltres ens les han explicat. I bé, és que en tenim una pila. Llavors, per exemple, hi ha el llop que està fart de ser el llop dolent i es posa en vaga. És un altre
una altra versió de la història. Aquest és publicat per l'editorial Joventut. I després, per exemple, aquest altre, el del llop, l'ànec i el ratolí, que està escrit pel Mark Barnett i il·lustrat pel John Classen, que el llop, doncs sí, és un llop que menja d'altres animals, doncs sí, com són els llops que viuen al bosc, no? I en aquest cas, per això, hi ha un ànec i un ratolí que han anat a parar a la seva panxa i viuen allà. I en aquest cas, a mi m'encanta aquest conte, perquè aquest conte, tot sent un conte i un llibre, un àlbum il·lustrat nou, manté aquella figura del final igual no tan feliç i que ens explica en definitiva veure perquè els llops ululen, com es diu en català, aullan en castellà no lo sé, però que no té... Udolen, no deixa de tenir aquest paper de que el llop, la panxa del llop és un llop terrible, no? Però passen coses. I no sé, Gemma, què et sembla si els expliquem? Sí. Sí? Perquè, per als que no ho sapigueu, quan fem els dissabtes Estris i Contes, és un espai en el que és un espai familiar en el que entre la biblioteca i la llibreria es fa una gran escampada temàtica de llibres de diferents formats i de diferents gèneres, on posem aquí a la sala polivalent de l'Ateneu una catifa i en l'estona anterior a començar el taller es poden mirar els llibres, es poden mirar els llibres en família i després amb la Gemma explica un, dos o tres dels llibres que ha portat i posteriorment amb la Marina i amb la Gemma fem un taller que té a veure amb el personatge. I llavors ara farem aquesta part d'explicar. Explicar un àlbum il·lustrat. Vols començar tu, Helena? Jo començo amb un d'aquests dels més petits. És un llibre que es diu Em vesteixo i em menjaré. No, i em menjaré. Em vesteixo i em menjaré. Llavors és un llibre això, que tots els més petits apareixen totes les peces de roba amb les que el llop es vestirà. Podem anar anomenant un pantaló, uns mitjons, la samarreta, unes botes, els calçotets. I aquí hi ha el llop. Hola, soc el llop. I em poso els calçotets. I em poso la samarreta. Em poso els mitjons. I em poso els pantalons. I em poso el jersei. I em poso les botes. I em poso el capell. I em poso el meu gran abric i... Ja sóc aquí! Nyam! És molt bonic. Bé, i jo un que us porto doncs és aquest, Et menjaré, que és del Germán Deron i de Lev Dufay, ho pronuncio segurament perfectament, i està publicat per l'editorial Wilkins. Et menjaré. Enmig del bosc, entre els avets, hi havia un llop. Un llop enorme i ferotge, que sempre estava afamat. Tenia molta gana, però moltíssima gana. I estava a l'aguait, esperava que li passés pel davant un bon plat de carn fresca. Tot d'un plegat va aparèixer un conill pel camí
Era un conillet blanc, tendre, grassonet i suau, que anava xino-xano cap al mercat ecològic a comprar 3 quilos de pastanagues fresques. Vaig al mercat, vaig al mercat. El llop va saltar-li al damunt i li va cridar: "Ah! Et menjaré, conillet blanc! Et menjaré ara mateix!" Atura't! Atura't, llop dolent, atura't! Pots repetir el que m'acabes de dir? Sí, d'acord, he dit et menjaré, conillet blanc, et menjaré ara mateix. Oh, em fa l'efecte que tens un pèl a la llengua i que deu ser molt emprenyador. Au, va, llopardès, obre la boca perquè ho pugui veure. Ah! Així no, obre-la més grossa, que així no puc veure res. Ah! Doncs sí, jo tenia raó, tens un pèl a la llengua, ben llarg, què dic llarg? Llarguíssim. No et belluguis, llop enorme i ferotge, queda't així, que vaig a buscar unes pinces d'aquestes de depilar i torno de seguida per treure-te. Però sobretot, no et belluguis. D'acord? Però no et triguis. Què? Com dius? Dic que d'acord, però sisplau, no et triguis, no m'hi puc estar gaire temps així. I el llop va esperar 1 hora, 2 hores, 3 hores, i de sobte va aparèixer pel camí un conillet vermell. Et menjaré, conillet vermell, et menjaré ara mateix! Mira, Tol, si no en tens idea, no en tens ni la més mínima idea. Si vols menjar-te un conill, no pots fer-ho així. Per caçar-me, primer t'has d'amagar darrere d'un arbre. I jo no t'he de veure, ni t'he de sentir. Ui, i a més, tens un pèl a la llengua. Serà possible? Va, comencem. I intentem una altra vegada. Tu amaga't darrere d'aquest arbre, jo me'n vaig i faig veure que no t'he vist, i quan sentis que arribo, pam! Surts de l'amagatall, em saltes al damunt i m'enxampes, d'acord? D'acord? Ets molt amable per part teva, molt amable. Ets un conillet vermell encantador. El llop es va amagar darrere d'un avet gros i va esperar. Tenia gana, molta gana, cada vegada més gana. Jo diria que tenia més gana que un llop. I va esperar 1 hora, 2 hores, 3 hores, fins que tot d'una va sentir un soroll. El llop va pensar: faré exactament el que m'ha dit el conillet vermell. Va sortir del seu amagatall i va saltar com una fera damunt del conill amb la boca oberta de bat a bat. Però el conillet, tot i que era vermell, no era tan petit com el recordava. Ben al contrari, era gros. Molt gros, però molt gros. Era enorme. I no li va agradar gens que li mosseguessin el cul. Oh, perdoni, senyor Esbru, m'he confós. Em pensava que era un conillet vermell, un bufó conillet vermell. Com dius? Jo, un bufó conillet vermell? Tu no estàs bé del cap. Com t'enxampi? Ja t'ho trobaràs. El llop va córrer, cames, ajudeu-me. Va córrer com un boig, perseguit per l'ós feroç. Va córrer tan de pressa que, pum, patapà. Aquella cursa esbojarrada es va acabar davant d'un roure enorme que casualment era allà, al bell mig del camí. I el llop va quedar ben estabornit. Quan es va refer, es va adonar que havia perdut totes les dents. Sí,
totes les veus. Així que, atenció, vosaltres que esteu llegint aquest conte, si algun dia aneu al bosc a passejar, potser us trobareu amb el llop enorme i ferotge, que si encara existeix. Oh, i tant que sí! Us pensàveu que ja no existia? Però vosaltres estigueu tranquils. No passa res, perquè d'ençà d'aquell dia, el llop enorme i ferotge es va fer vegetarià. I fins aquí la història de Menjater, que aquí tenim el gran protagonista de la història. I bé, us hem fet aquest petit tastet de llops, que de ben segur que vosaltres us n'acudeixen molts més de llibres i de contes on hi apareix el llop, ja sigui per fer-nos por, o ja sigui per fer-nos una mica de llàstima o fer-nos una mica de gràcia, com aquest. I res, no? Sí. Oi, mira, amb aquest dominó doncs ens acomiadem, que tingueu un molt bon estiu, ens veiem ben aviat amb les activitats que esperem tornar a començar el curs que ve. Adéu!